Com veieu, ja roda darrere meu un dels remuntadors més esperats de Masella, el Jumbo Tosa, que avui encara no està en funcionament, però ja roda i es prepara, i sí que el trobareu obert durant el cap de setmana i el pont, igual que trobareu oberts el 100% de remuntadors de Masella. I hi haurà obertes també un total de 52 pistes i 66 quilòmetres esquiables. Les condicions de neu són boníssimes, ja ho heu vist. Ara volem saber també si ens acompanyarà el temps. Eloi, què ens espera? Cap de setmana de sol, més nevades, què ens en dius? Hola Anna, doncs mira, aquest cap de setmana jo crec que en tenim per tots els gustos, Però la idea és que dissabte tindrem unes condicions excel·lents per esquiar. Perquè mira, farà sol, sobretot al matí. Les temperatures pujaran i segurament serà el primer dia que tindrem temperatures positives a pràcticament totes les cotes de l'estació. I de moment dissabte el vent no ens hauria de molestar especialment. I en canvi diumenge sí que el vent del nord bufarà més fort, s'espera una altra vegada que baixin fort les temperatures i nevades que cauran a partir de mig matí, migdia i que s'aniran intensificant a mesura que vagi passant el dia. De fet, segurament diumenge acabarem el dia amb una bona nevada a totes les cotes de l'estació. Quina il·lusió, Eloi, aquestes previsions que estàs fent aquest inici de temporada. Escolta, et demanem d'anar una mica més enllà, a veure si podria ser, ja que venen dies de festa, a veure quin temps farà els dies del pont, dilluns, dimarts, dimecres. I res, suposo que la gent voldrà saber veure si ha de venir amb moltes capes, si s'ha de posar ulleres de sol o de boira. Doncs de totes aquestes coses que dius, jo et diria que dilluns agafis les ulleres de ventisca, perquè dilluns el problema serà el vent que bufarà fort o molt fort a les cotes mitjanes i altes, però aquelles persones que tinguin ganes d'esquiar i que s'abriguin i que es protegeixin bé, a les cotes baixes de l'estació, que solen quedar ben protegides del vent, jo crec que podem fer bones esquiades perquè a més haurà acabat de nevar. I en canvi dimarts i dimecres el temps tornarà a ser força més tranquil, sobretot dimarts i les primeres hores de dimecres tornaran a pujar les temperatures, així que aquests dies ja ho veieu, que tenim temps per a tots els gustos, que cadascú triï el que li agradi més. Moltes gràcies, Eloi, una setmana més, i ja saps que t'esperem aquí a Masella el dia que tu puguis muntar. A tots vosaltres també moltes gràcies i ens veiem aquest cap de setmana i aquest pont. Es preveu molta gent a la Cerdanya i a Masella durant aquests dies i us demanem que respecteu al màxim les mesures de prevenció per minimitzar el risc de contagi de la Covid-19 que trobareu anunciades en molts llocs de l'estació. Molt bon cap de setmana i bon pont de la Puríssima. Espectacular, bon temps, bona temperatura, bona neu. Imagina que espectacular, a fer la primera baixadeta. Sí, la neu està molt bé, perfecte. Potser és l'any que vinc tan aviat i que fa millor. Tot el que és jet cap avall està molt bé, bones nevades hem tingut aquests dies i res, molt disfrutat, ben trepitjat i res, disfrutant de la neu ja aquesta primera setmana.